L'Ajuntament posa en marxa el programa de subvencions Barcelona Crea Ocupació, dirigit a empresaris que contractin joves aturats entre els 16 i els 29 anys i aturats de llarga durada. Els ajuts de 3.000 euros els podran sol·licitar a qualsevol oficina d'atenció al ciutadà o per internet els empresaris que tinguin un centre de treball a Barcelona i que portin almenys 6 mesos en actiu. A més, els sol·licitants hauran de tenir una plantilla no superior als 250 treballadors i caldrà que es tracti d'un lloc de treball indefinit. De fet, es condiciona la percepció completa de l'ajut a la continuïtat del treballador un cop superat el primer any només sol·licitar l'ajut, donarem a la en aquell empresari dos els 2000 primers euros inicials. Posteriorment, quan es quedi, per tant, eh tinguem per tant la constància de la continuïtat de la relació laboral, donarem els 1000 euros restants. Per tant, aquesta és també una novetat i un canvi, perquè el que pretenem és donar liquiditat a l'empresari i donar-la en el moment zero. El programa Barcelona Crea Ocupació destinarà 1,8 milions d'euros a 600 nous contractes de treball. Aquests ajuts es podran acumular els que ofereixen els programes de Barcelona Activa, Joves per l'Ocupació i Aturats de Llarga Durada, i l'empresari també podrà fer ús dels seus serveis de selecció de candidats.